Introduir tasques en Project no és massa complicat. La prova és que si intentem introduir algunes tasques, per exemple, tenim una tasca 1, tasca 2, tasca 3, tasca 4, simplement hem d'introduir-les en aquesta columna de nom de la tasca i aquí al costat tenim la durada, que pot estar en diferents unitats, des de minuts fins a mesos, cadascuna amb les seves inicials, i per tant podem tenir una tasca que dura una setmana, una que dura 3 dies, una que dura 2 hores i una que pot durar fins i tot 2 mesos. Sí? Cadascuna d'elles, com veieu, en el mateix moment en què marquem la durada, queda marcat damunt del calendari de Gantt i per tant veiem quin és el seu termini. A partir d'aquí, l'única cosa que ens queda és afegir les predecessores, que es pot fer amb diversos sistemes. Si, per exemple, la tasca 2 no es pot fer fins que la tasca 1 s'hagi enllestit, el que podem fer és, en la casella de predecessores de la tasca 2, introduir-hi el número d'ordre que li correspon a la tasca predecessora, és a dir, a la tasca número 1. Així que simplement teclejant un 1 en aquí, creem aquest vincle de predecessora, que col·loca una fletxa entre les dues i que a més empeia en el calendari la segona de les tasques per tal d'adequar-se a aquest nou canvi. Dèiem que això de les predecessores es pot fer de diferents maneres. Una altra de les maneres en què es pot fer és a través del propi ratolí. Jo vull, per exemple, enllaçar aquestes dues tasques que tinc aquí, la tasca 3 i la tasca 4, i per fer-ho, per comptes de fer servir la columna de predecessores, el que faré serà utilitzar el ratolí. El que faig és passar per damunt de la barreta de la tasca que s'ha de fer primer i quan surten les 4 fletxetes negres, clico amb el ratolí, botó esquerre, arrossego cap a baix i aquesta cadeneta que surt aquí la puc desar just al damunt de la segona de les tasques. Un cop les tasques estan vinculades, ens permet, o de fet li permet, a Project recalcular-se constantment, de manera que qualsevol canvi en la durada d'alguna de les tasques que té successores provoca el recàlcul. I per tant, la readequació del calendari i del cronograma. Introduir tasques és tan senzill com això. El que és realment interessant un cop tenim entrades les tasques és precisament treure-li partit a això, treure-li una mica d'informació. La informació a Project li podem treure des de diferents fonts d'informació, fonamentalment 3 fonts d'informació. La primera font d'informació es troba en el menú Proyecto i en concret en la subopció Informació del Proyecto. En aquesta primera finestra ens trobem ja les dates d'inici i final. La data d'inici és perfectament editable i canviar-la. Nosaltres podem fer que aquest projecte comenci quan nosaltres vulguem i automàticament la data de finalització anirà adaptant-se cada vegada. Aquesta sí que no la podem canviar per molt que cliquem perquè és recalculada pel propi projecte. No només això, sinó que tenim un botonet aquí a baix a l'esquerra que es diu Estadístiques i que ens permet, donant-li un cop d'ull, veure no només les dates d'inici i finalització, sinó alguna dada més, com per exemple la durada del projecte, la quantitat d'hores de feina, que en aquest cas encara no estan calculades, o el cost, que encara no està calculat. No li hem introduït encara prou informació. Aquesta és la primera font d'informació, Proyecto, Informació del Proyecto. Però hi ha més fonts d'informació. Just al costat d'aquest menú tenim el menú Informe. Informes ens porta a una petita finestreta en la qual tenim 5 categories més una extra de personalitzat d'informes predissenyats ja preparats per ser imprimits. Per exemple, generales, tenim aquest resumen del proyecto. Una vista prèvia ràpida ens dona una petita intuïció de com podria quedar aquest informe un cop impresa. Dates d'inici i finalització, durades, treball, costos, etc. Una de les informacions extres que haurem de treballar amb el project són els recursos, que de rebot també ens donaran la informació dels costos. Per fer el tema dels recursos necessitem, primer de tot, assegurar-nos que tenim aquesta barra d'icones a la vista. Això és el que se'n diu la barra de vistes, i per activar-la tan sols tenim que anar al menú Ver, barra de vistes. Si no està activada l'activem, i si ho està, a l'inrevés, correcte? Per tal que ens surti la barra de vistes. Amb aquesta barra de vistes podem accedir a diferents vistes d'aquest propi calendari. Una d'elles, per exemple, és la que se'n diu la hoja de recursos. I en aquest full de recursos el que podem fer és introduir el nom dels recursos que participen en aquest projecte. Fins i tot podem-li posar, per exemple, la tassa estàndard, que és el cost que té per cadascuna de les seves hores de feina, o les tasses d'hores extra, si és que n'hi ha, etc. Una dada important a tenir en compte aquí és aquesta capacitat màxima.
Aquest percentatge el que marca és el percentatge sobre la jornada laboral d'aquest recurs que pot dedicar al meu projecte. De manera que si està al 100% significa que té dedicació completa al meu projecte. Durant tota la seva jornada laboral està dedicat o dedicada al meu projecte. Si ho canviés i ho posés al 50%, voldria dir que aquesta persona s'està partint en diferents projectes o diferents activitats i que, per tant, no pot fer en el meu projecte més de 4 hores diàries de feina en alguna de les seves tasques. En aquest cas, ho torno a deixar al 100% per deixar-ho a dedicació completa. Si tingués un altre recurs en aquí, simplement es tractaria d'introduir-li exactament la mateixa informació rellevant de cara al projecte. Tants recursos com tinguem els podem afegir aquí. Fins i tot podem afegir recursos d'un tipus diferent, com per exemple cable, per fer una determinada instal·lació, que ja no és del tipus treball, sinó que és del tipus material. És un material que es gasta i que per tant comptabilitzaré per unitats que es comptabilitzaran en funció d'aquest preu, no per hora, sinó per unitat. Un cop tenim donats d'alta aquests recursos, això cal recordar que només significa que li estem dient a Project que disposem d'aquests recursos, no estem dient que els estem emprant, que els estem utilitzant, el que ens toca és precisament emprar-los, precisament assignar-los a les tasques. Per tant, ens n'anem al diagrama de Gantt i en l'última de les columnes que tenim a la dreta de tots tenim nombre de los recursos. Aquí assignarem els recursos que cadascuna d'aquestes tasques necessiti. Si alguna d'elles en necessita més d'una, separant-ho amb un punt i coma, podrem afegir-ne tants com vulguem, sense cap tipus de límit. Un cop tenim fet aquesta assignació, ara ja sí estem en disposició de veure molta més informació de la que estàvem veient abans. Per exemple, si tornem al menú Proyecto, Informació del Proyecto i les seves estadístiques, veurem com ara tenim dades de treball, quantitat d'hores de feina de tots els recursos en tot aquest projecte, dades de cost, sumats totes les tasses estàndards de tots els recursos en totes les tasques i la resta de dades que ja teníem anteriorment. Però no només això, sinó que en el menú Informes, que ja hem vist abans, tenim, per exemple, una categoria anomenada Costos i uns quants informes predissenyats, com per exemple el de pressupost, que immediatament, amb un parell de clics, ens dona una llista de les tasques ordenades pel cost i amb la suma total. Un desglòs, diguéssim, del cost de cadascuna de les tasques. A més d'això, tenim aquesta barra de vistes de l'esquerra i aquí li donarem un bon cop d'ull a totes aquelles vistes que realment poden ser útils. Per exemple, la vista de calendari. Estem veient exactament les mateixes barres de Gantt, són exactament les mateixes, però en aquest cas col·locades damunt d'un calendari amb els típics quadradets d'Outlook o qualsevol programa d'agenda. Una vista francament útil, sobretot per molta gent que li agrada imprimir-s'ho, posar-s'ho penjat davant de la pantalla de l'ordinador i així poder anar anotant coses, anar fent modificacions. Aquesta és la vista de calendari. Just a sota tenim el diagrama de Gantt. Aquest diagrama de Gantt és el que ja coneixem, és una vista molt còmoda perquè ens permet alhora introduir informació en aquesta part esquerra i veure com es representa gràficament en aquesta part dreta d'aquí. A sota tenim el diagrama de red, que és una vista que el que fa és agafar cadascuna de les tasques i la col·loca en una capseta. Cadascuna d'aquestes capsetes queda enllaçada amb les altres a nivell de predecessores i per tant ens permet saber quina és l'estructura, diguem-ho així, de xarxa lògica que té el nostre projecte, en aquest cas molt senzill. Tenim unes quantes vistes més interessants. Una de les que realment més interessants podria arribar a ser és el uso de recursos. Uso de recursos és una vista molt completa que ens dona un nivell de detall molt elevat i que per tant ens permet un gran control del projecte. Aquí el que fa bàsicament aquest uso de recursos és col·locar cadascun dels recursos i a sota les tasques que té assignades. A més d'això, al costat del nom de cadascun dels recursos tenim un total d'hores. Aquest total d'hores que està just al costat del nom és el total d'hores que aquest recurs dedica al projecte. Un es podria preguntar d'on surten aquestes 424 hores d'aquí, d'aquest recurs marc. Aquestes 424 hores surten de la suma d'aquestes 80, 24 i 320, que a la seva vegada són 80 de la tasca 1, 24 de la tasca 2 i 320 de la tasca 4. És a dir, tota l'assignació horària de recursos a cadascuna de les tasques finalment sumada en un total. El millor de tot és que en aquesta part dreta del calendari, veieu que teniu aquí un calendari dilluns, dimarts, dimecres, dijous, si anem a buscar l'assignació de cadascuna d'aquestes tasques, veureu que la informació que ens dona, que és una
plasmació d'aquestes hores just al damunt del calendari per poder veure si és coherent, la càrrega de treball, els excessos de càrrega de treball, etc. Primer de tot ja veiem que el primer dia de projecte, divendres, a l'alçada del nom del recurs i del seu total d'hores, fixeu-vos que tenim el resum del dia, el total d'hores que farà aquest dia dedicats al projecte. En aquest primer cas ja tenim un recurs que el primer dia fa 14 hores, és a dir, que està fent més hores de les que estaria en principi capacitat per fer, de les 8 hores d'una jornada laboral. Per això ens les marca en vermell i per això el nom també està en vermell. És el que podríem dir està sobreassignat de feina, sobrecarregat de feina. Algú podria preguntar-se d'on venen aquestes 14 hores. Doncs aquestes 14 hores venen de la suma de 8 i 6. Si ho mirem en horitzontal, aquestes 8 hores d'aquí són justament les 8 hores de tasca 1, que s'anirà desenvolupant al llarg d'aquests diferents dies, 8 hores cada dia, 8 hores cada dia. I aquestes 6 d'aquí corresponen en horitzontal a 6 de les 320 hores que s'ha de fer de T4, tot i que dilluns es continuarà 8 hores, 8 hores, 8 hores. Per descomptat, aquesta situació, marcada en vermell aquí per project, de sobreassignació, caldrà resoldre-la d'alguna manera. No pot ser que aquest recurs estigui fent tantes hores perquè, primer, no les pot fer i, segon, que hi ha recursos que durant aquests dies sembla que no estan fent res en aquest projecte. Per tant, serien susceptibles de que els hi carreguessin part d'aquesta feina. Aquesta és la vista uso de recursos, però també tenim una vista, diguem-ne, bessona, que és l'uso de tarees. Aquest uso de tarees és exactament el mateix, però a la inversa. Si abans teníem els recursos i a sota les seves tasques, ara tenim les tasques i els seus recursos assignats a cadascuna d'elles. Per tant, en aquesta tasca T2, d'un total de 48 hores que s'han de fer, s'han repartit equitativament entre aquests dos recursos 24 i 24. I, per descomptat, al damunt del calendari també queden plasmades en funció del dia de la setmana en què s'aniran executant. 16 hores diàries d'aquesta tasca, 16 hores, repartides 8 hores per un recurs, 8 hores per l'altre, cadascun dels seus 3 dies. Fins i tot, si volem completar aquesta informació, ho podem fer de manera gràfica amb el gràfico de recursos, una altra de les vistes disponibles. I aquest gràfico de recursos tenim aquí a l'esquerra el nom dels recursos i la seva assignació i càrrega de feina amb aquestes barres. La part blava és la part assumible i la part vermella és la part que de cap de les maneres podrà assumir. Així que si passem pels diferents recursos podem veure cadascun quina càrrega de treball té al llarg de tot el projecte. El concepte de project bàsicament es tracta de justament introduir informació, la que coneixem del nostre projecte, amb les seves tasques, les seves durades, les seves predecessores, recursos, costos, i un cop fet això, la segona part i més important i finalitat, en definitiva, del projecte és treure-li suc, treure-li informació nova, rellevant, sobre el nostre projecte que ens permeti decidir, que ens permeti actuar o decidir per tal de replanificar, millorar les planificacions, ser més efectiu, més eficient, etc.